punxons, pistoles, punys americans... Aquestes són algunes de les armes confiscades a Lledoners. Però la causa no és cap motí, sinó la reunió entre Junts i Esquerra, que, malgrat el principi d'acord, no va estar exempta de l'habitual tensió entre els socis de govern. Hola, vinc a veure els presos per parlar de l'acord d'investidura. Du alguna arma? El meu enginy i la meva llengua esmolada. D'acord. El meu enginy i... una semiautomàtica 9 mil·límetres Parabellum. Els recels entre els dos grups han crescut en els darrers mesos, tant que qualsevol reunió a dues bandes pot acabar en un esclat de violència extrema, fins i tot pels estàndards d'una presó. Els altres presos vam tenir por. Mira, jo he treballat per la màfia russa, per la camorra italiana, per càrtels colombians. Però mai he vist en la puta vida tan pocs escrúpols com en la negociació catalana. Fill de puta! Desgraciat! Menja'm la boca! Ja diguem-ne, capullat! Bé, són dos grups rivals, molt organitzats. Cadascú amb el seu malnom. Parlen del mossèn, de la pija, del belga, del peix bullit... S'ho dien. No es posaran d'acord. Mira, abans faran les paus als Nyetes i als Latin Kings. A última hora de la tarda, quan ja no els quedava res per llançar-se pel cap, es va arribar a un principi d'acord per la investidura. Exagerats, que no ens estàvem barallant. Clar que no, deixeu-nos, que som col·legues treballant pel mateix objectiu, la independència. Mireu, m'he tatuat el mapa per arribar-hi. Però si és la Moncloa. Doncs això. Au, no, ostres! Ei, deixa'm! Jo sí que m'he tatuat el mapa per arribar a la independència. Però si aquí no hi ha res. Perquè només veiem els independentistes d'acord. Ai, Trapella, que ets una mica Nyordi! És un Nyordi!